des de la decepció que va significar la no entrada del grup Compromís per Montcada en l'equip de govern de Montcada per la negativa del PSOE a compartir govern amb Compromís, la nostra tasca en aquest poble se va fundamentar sobretot en fer propostes al poble per millorar el funcionament del nostre poble de Montcada. Un dels principals punts de la nostra gestió ha sigut la participació ciutadana. Nosaltres pensem que la participació ciutadana és fonamental per al poble, perquè el poble pugui escoltar el que volen els nostres ciutadans. Aleshores, nosaltres, quasi en seguida de començar aquesta legislatura, vam presentar una moció en la que demanàvem la participació ciutadana. Aquesta moció va ser aprovada per unanimitat. El que passa que aquesta moció no s'ha dut a terme. Aquesta moció no s'ha desenvolupat, pareix ser que ara sí que s'està fent algun intent per a que el poble participe i faci unes demandes, però entenem que la via per la que va no és la via adequada. Per què volem que participi la ciutadana? Entenem que és important que els veïns del nostre poble expressen les seues inquietuds i el que ells demanen als polítics de Montcada. Aleshores, nosaltres entenem que això és fonamental per a desenvolupar la tasca dels polítics en aquest ajuntament.